diria jo. Trencada. Sí, que sigui com si haguéssiu caigut del sostre, no sé, com vulgueu, eh? I llavors, ja us aniré dient amb pautes, no?, amb la música. I llavors es tracta, no vull fer-ho molt jo per no influir, però bueno, la història és com pugueu, com vulgueu, amb el temps que vulgueu, bueno, més o menys, si algú es queda dormit ja diré algú, sí, és aixecar-se i des d'aquí, o sigui, tot al contrari que ara, des d'on us aixecareu, des d'aquí, és anar, caminant, sí, caminant, el camí al revés, vale? Des d'on esteu, si esteu aquí, si esteu aquí, intenteu omplir tot, o sigui, anar a poc, no és ja pam, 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 sí? Sinó intentant, pues, tot. Penseu, que, no sé, igual, què és el que... Mira, les caderes igual ja les puc col·locar bé, no? I aquí. I l'últim, al cap. I a dalt, fins a arribar a l'altra banda, vale? Quan arribeu, els que diguin, cadascú arribarà, no us vull totes a la vegada, eh? No, intenteu al contrari. Si surto, deixem un espai a l'altre. Arribem aquí, el que arriba s'espera. Tots els que aneu arribant, després us aneu acostant a l'altre que està. I fem una mica de família, sí? De foto de família. Sí? Ens hem acostat, simplement, sense tenir que estar foto, o sigui, juntos. Vale? I després farem, o farem menys, espero que funcioni, anar seguint, o sigui, en grup, anar intentant anar per tot l'espai, vale? En grup. Intentant escoltar-se, vale? Si es para, el que estigui davant, que sigui lo suficientment per anar parant a poc, o si el de davant fa un moviment, el seguiu i torneu, que sigui, vale? I quan jo us indiqui, llavors, d'aquest grup, seguirem caminant, vale? I ens seguirem quedant, d'un en un, però per la sala, sí? O sigui, vale, ja us toco, aquí. Et quedes, grup continua, es queda un altre, grup continua, es queda un altre. Tota la sala, vale? Plena? I llavors aquí, moviment pensant en el que hem fet abans, us dono una pauta per si voleu provar-ho. Perquè com que no m'ha donat temps de fer-ho, prefereixo fer les coreografies, és, si voleu, com a moviment també podeu buscar moviment lliure, com vulgueu pensant en el que hem fet, com us vingui, amb l'emoció que tingueu, alegria, millor, seria millor, però bueno, cadascú com estigui. I si no, pauta, escriure el vostre nom amb el cos. Però que no vol dir bueno, però sí, jo què sé. I si no s'entén el que he dit, és igual. Però, bueno, si es pot entendre millor. Vale? Pot ser una pauta, no cal que sigui tan ràpid, que jo soc una... d'això. Vale, quan ja s'acabi la música, o això ja ho aniré veient, o jo us dic també, acabeu, sí? Acaba, i cadascú al seu ritme, anem cap a la paret al fons, diguem adéu. O el que vulgueu. O així. Així. Aquí, fins a arribar a la paret i us quedeu. Són moltes coses. Sí. Tot el que estic dient ho hem fet. Llavors, vale? Llavors, us repartiu grups de 20. Primer grup, ens posem aquí, sí? Pel terra, sí? No en una línia, agafeu tot l'espai aquest. I recordeu que ho fem al revés, eh? De petit a gran. Llavors, teniu que arribar allà, intenteu omplir aquest espai, que no sigui ràpidament estar a dalt, i que us doni temps d'estar a dalt, i quan esteu a dalt ja aneu, vale? Aquí, bueno, hi ha uns quants apilotonats. Bueno, us dic que esteu bé, vale, ja està, vale? No cal que aneu tots a la vegada, sí que hi ha un despertar junts, però no sortiu tots a la vegada. No comenceu tranquil·lament, eh? Espereu, doneu-vos un temps. Sentiu el terra, eh? Pot haver-hi petits moviments a terra abans de començar, sí? Un despertar, una mà que es mou. As I was moved.
Moviment.